Clar, les dones quan van a la presó, clar, pensa que la presó és incomunicació, és aïllament, no? Llavors el que et volen aïllar-te, incomunicar-te, vull dir, fer-te baixar l'autoestima. Llavors, clar, el fet de acabes anant en xandall, no?, tot el dia i amb una cua aquí, no? I jo els deia, de cap manera, aquí a la que veia un xandall, ja, enviar-te. I a més a més, tota la roba Vull dir, no. que t'anava Sí, entrant. vull dir que no, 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 saps? És això, t'has d'arreglar cada dia, està... I en xandall, doncs més quan fas esport, però si no, no.